El Petit Celler us ofereix aquest espai. Sebastià Lozano, bona tarda. Bona tarda. El Sebastià Lozano del Petit Celler ens porta un vi cada setmana i algú molt destacat del món del vi, que aquesta setmana, Sebastià, qui és? Doncs mira, avui us porto un amic, una persona que admiro molt, es diu Joan Gómez, i escriu de vins, escriu de gastronomia, i és una persona molt humil, que en sap moltíssim, i li agraeixo molt que avui ens acompanyi. Sí que deu ser humil, perquè quan deia que en sap moltíssim feia que no amb el cap, el Joan. Veus com és humil? Mira, ell ha col·laborat amb el suplement de Gourmets del Periódico, ara escriu la revista Sentits, que hi col·labora, i amb moltes més coses. Inclús elabora vi, que també suposo que ens explicarà que... Quin vi fa, eh? Molt poquet. Joan, molt poquet vol dir que en faig, molt poquet. Bona tarda, Joan. Bona tarda, Sebastià, i a tots. Bona tarda, Joan. Què tal? Hola, què tal? Estic escoltant, n'hi hem que explicar en Joan. Visc la bulla. Tots els temes que desperten passions, Joan, tenen una legió de blogs i de blogaires a internet. Hi ha blogs de mil coses, de cinema, bla, bla. De vins, que és un tema que també desperta passions, també genera això, que hi hagi una efervescència a internet, i tu és un dels bloguers, un dels gurús dels blogs a internet en aquest país. Déu meu, quina paraula. Avui me l'han dit una altra vegada, aquesta paraula. Deu ser que és veritat. Des de la Rioja. Deu ser que és veritat. Per què? Per què és tan seguit? No tinc ni idea. Jo fa molts anys que el que intento és escriure el que sento i fer-ho de la manera més planera i més agradable possible. I no em pregunto res més, ja. Expresses opinions, aboques informació. Què fas? Sobretot el que faig és intentar explicar el que sento amb un vi. I intentar explicar per què ho sento, és a dir, d'on ve el vi, qui el fa, a quina terra neix, amb quins raïms, i d'una manera absolutament subjectiva. És a dir, fujo de l'objectivitat perquè sóc jo qui parla. I sempre que ho considero interessant explico alguna dada que pugui ser significativa perquè la gent entengui alguna coseta del vi. Però sobretot sóc jo qui filtra i qui transmet allò que el vi em diu. I has acabat fent vins. 88 ampolles, no es pot dir que sigui fer vi. Home, si som molt grossos, s'ha de saber, eh? 88 ampolles el 2012, de Terroir al límit, amb el meu amic Dominic Huba, i sí, he fet el vi. Sí, és la gran il·lusió de la meva vida, fer vi. I que com t'ha sortit? Li hauríeu de preguntar als que l'han tastat, que per desgràcia no n'hi ha cap en aquesta taula, però a mi m'agrada. Van dir que se l'han quedat tot a Girona, però... Sí, veu que treballen bé allà, que treballen bé i mengen i beuen bé, Girona. Sí, cago en l'hostimet, que diuen allà. Escolta, com arribes tu al món dels vins? Ve de tradició familiar o no? No. Jo arribo d'una manera absolutament larvada i amagada. Jo crec cap als 19 anys, quan vaig per primera vegada al Priorat i sense donar-me'n de res ja m'empapo d'un paisatge, i d'una manera més conscient calculo que aproximadament cap al 2004, 2003 potser, quan conec uns amics, i el 2004 faig la primera barema al Priorat. I a partir d'aquí m'hi llenço. Vull dir, veig que és el meu, veig el que m'agrada, el que m'interessa, trobo vinculacions fins i tot amb el que he estudiat i amb el que jo soc professionalment, i m'hi llenço. I a fer el blog? I a passar d'aquest gust pels vins a escriure això i posar-ho a internet? Això va ser culpa també d'un amic meu del Priorat de Poboleda, del Valentí Llagostera de Masdoix, que el 2006 em va dir: ara, tu t'agrada molt beure vi, t'agrada molt baremar tot el procés del vi, i t'agrada escriure i t'agrada llegir perquè em dedico a la literatura. I per què no fas un blog? I jo li vaig dir: què és un blog? De debò? No sabies ni què era? Ni idea. I aquí vam començar. I de sobte comences a publicar coses i comences a tenir una molt bona recepció per part de la gent que li agrada el vi, que són internautes. Quan comences a notar que això s'està fent una cosa gran, que el teu blog s'està fent una cosa gran? Jo ho noto quan, jo dic amb molta humilitat i sinceritat, quan es comencen a obrir portes. Portes d'amics, portes de gent que jo no coneixia i que jo vaig, perquè m'interessa conèixer aquell vi, conèixer aquell celler, i la gent, d'alguna manera, sap qui sóc jo, a vegades, i d'altres vegades no, però efectivament hi ha una certa remor de fons, hi ha un cert corrent que diu: bé, doncs, potser sí que ens hem d'escoltar aquest tio, que és un blocaire de no res, no? Això influeix una mica. I et conviden a tot arreu, i crea tendència comercial, que per culpa teva molta gent ens ve a buscar vins, sí, a les botigues, i escolta'm, Joan, també avui
ens presentes un llibre de vins que has fet, que és la Bíblia per mi, Oh, caram, és la molt Bíblia. important, Esto es el momento umbral, que decía que he venido a hablar de mi libro. Hablar de mi libro. Mira, vinos naturales en Espanya. Sí. Com neix això? Això neix d'un viatge... Bé, de fet, neix abans, però la sublimació de tot això és un viatge que vaig fer ara els primers mesos d'aquest any per Espanya. Vaig estar 3 mesos voltant per totes les vinyes i vins i persones que m'interessaven d'Espanya, 12.000 quilòmetres, i una mica l'experiència de tot això i la meva idea de vi proper al paisatge, al terrer, a les persones i els sentiments que en cada lloc generen, doncs va acabar explotant en un llibre. Vinos naturales? Perquè hi ha vins que no siguin naturals. No. Ah. No, és una paradoxa per provocar. és una paradoxa per provocar. Efectivament, qualsevol vi és natural perquè neix d'una fermentació alcohòlica, però el que intento explicar en aquest llibre és que hi ha vins que són més naturals que altres. I això és evident, per qualsevol persona que conegui una mica la indústria o que conegui com es fa el vi, i el que intento parlar és dels vins que per a mi són més naturals que altres. I els més naturals són els millors, sempre? No necessàriament. Hi ha vins que es diuen naturals, que fan pudor de moltes coses, que són dolents, és a dir, un vi ben fet és un vi ben fet i un vi mal fet és un vi mal fet. Vull dir, aquesta idea d'un vi natural és un vi autèntic, és el vi millor, no té per què necessàriament ser així. No. Aleshores, per tant, el llibre ha quedat com una guia d'aquests vins que respecten més, entenc, els processos naturals d'elaboració i que fa un recorregut per tot l'estat, no? Sí, però no és una guia. És una primera part del llibre que intenta explicar com m'agraden a mi els vins i com es fan els vins que més m'agraden, que és, entre cometes, la part teòrica. I la part pràctica, que a mi em semblava tan imprescindible com la primera, és dir, bé, i en alguns llocs es fan aquests vins, sí, cellers, noms, cognoms, terrers, i com són. És la teva opinió, sí. Però molt lligada, crec jo, als vins naturals, segons la teva visió, amb els biodinàmics, la continuació dels ecològics, no? Sí. I per això també hem portat un vi avui, que és el Nit de Nin, del Priorat. Sí. I per què aquest vi avui el tastem? Doncs tastem aquest vi perquè jo crec que el 2011 que van fer l'Ester Nin i el Carles Ortiz a Porrera és un vi que em va girar el cervell. És bàsicament carinyena, d'un lloc que es diu Mas del Caçador, amb una bona alçada, amb una pissarra gairebé desmoronada, però amb una carinyena que mira cap al nord i cap al nord-est, poc habitual, i perquè són dels biodinàmics més discrets, callats, sincers, honestos i treballadors que jo conec a la vora de casa, i m'agrada molt aquest vi. I per una segona cosa, que és que si ara agaféssiu qualsevol aplicatiu d'iPhone o del que sigui, portés un calendari biodinàmic i diguéssiu, avui toca, jo què sé, wine, per exemple, avui toca beure vi, trobaríeu la copa buida perquè us diria, no, avui no toca beure vi. Què quan vol dir? No toca beure vi. Avui és un dia... Sí, que és una altra història. Ja farem un altre programa. Però no podem beure? Sí. És la primera vegada que en una secció de vins no es pot beure vins. He fotut trago i No he entès això del calendari. Però què vol dir el calendari? Que indica el dia que pots beure i el dia que no pots beure? Sí. No, el que vull dir és que hi ha aplicatius i aplicacions d'iPhone que et diuen si pots beure o no pots beure, pels biodinàmics. I precisament he portat aquest vi avui perquè avui ni és un dia que diuen flor... Però per què hi ha uns dies que pots veure i uns dies que no, Joan? Perquè la Terra està dintre de l'univers, perquè hi ha lluna, perquè hi ha planetes, i perquè les coses que hi ha, que som sers vius, que estem plens d'aigua i de vida, ens movem per coses que encara que no veiem existeixen. Ja, posa'm una mica més a mi, Sebastià. Sí, per favor. Avui és un dia. Però entenc, Joan, que hi hagi un dia que no es pugui plantar, un dia que no es pugui bramar, però un dia que no es pugui beure. No, es pot veure. El que passa que tu sentiràs el vi d'una manera diferent. Val. Això és el que vull dir. Avui és un dia on els elements que dominen, per entendre, són les arrels de la planta, del cep, i la terra. Llavors, un vi del Priorat que ha hagut de lluitar molt les arrels per arribar a trobar alguna cosa de menjar i en terra, avui és un dia fantàstic per veure. I que està fantàstic. Va, perfecte. Doncs fem el tast. Va bé. Fem el tast. Salut. Salut. L'alpinista s'ha quedat a veure. Sí, que pràcticament quedat. L'alpinista és un home savi. Ferran Latorre, què et sembla? Fantàstic, l'he provat el primer cop, m'ha semblat boníssim, Que sí, en 2011, que va ser un any calent, dur i és fresc, que és un vi d'alçada molt bo. Aquesta, Sebastià, és la nostra joia d'avui. Val aquest nin de nin 55 euros. Carai. Avui tocava, Avui tocava, és la nostra joia. I no et veus el teu? No te l'acabes, tu? Ara sí. I fem, com sempre, una recomanació de baix cost aquesta setmana. Sí, aquesta setmana low cost us he triat un vi, que és el Blanc de Serè 2012, és un vi blanc, elaborat a Costers del Segre, que té les varietats Macabeu, Parellada i Chardonnay. El fan a la cooperativa L'Olivera,
que el van crear l'any 74, aquesta cooperativa. Fan vins blancs, negres, cava, dolços, inclús un excel·lent oli d'oliva d'arbequina. És una cooperativa d'integració social i incorpora persones amb dificultats que participen amb el procés del vi i amb tot això. O sigui que doblement estem agraïts. Doncs una recomanació perfecta, aquest blanc de serè de Costers de Segre, 6 euros. Sí. Molt bé, doncs ja han fet una recomanació de baix cost. I la joia d'aquesta setmana. I avui els nostres oients els hem preguntat quin blog segueixen. Exacte, que primer ell deia, home, competència no, després ja reiem pel Twitter, via el que preguntàvem. El Carles, per exemple, ens diu, soc bàsicament lector de 2 blogs que parlen de les 2 meves passions. Un blog de motor, que és Colla Bergles, i un blog de cinema, el blog del director frustrat. També molts oients que llegeixen sovint blogs de cuina, per exemple la Marta, que ens diu que els que més l'agraden són Canela i Limón, La receta de la felicidad o María Lunarillos. Molt bé. Estava escoltant. Sí, no, ja està. Moltes gràcies. No, de vins no han sortit. De vins no, perquè tothom segueix el teu. Jo crec, Jo Joan. llegeixo el de vinis. Necessitem 2 números. Jo no l'entenc. Un número de l'1 al 21. De l'1 al 21, algú que s'emporta un tast al Petit Celler? El 7. La Magda Noguera. La Magda Noguera s'emporta aquest tast i ara necessitem un número de l'1 al... 285. Algú que s'emporta una cistella de productes Capravo. De l'1 al 285? Sí, 285. El 24. El 24? És l'Albert Comelles. Doncs l'Albert Comelles que s'emporta la cistella de Capravo i nosaltres que ens emportem tota l'experiència i tot el coneixement del Joan Gómez Pallarès a través del seu blog de vinis.org. Gràcies també Sebastià Lozano i fins la setmana que ve. Adéu-siau. Aquesta ampolla sí que El d'aquí... Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.